Hola, en aquest tutorial veurem com crear un qüestionari en format training dins de la plataforma Moodle en aproximadament 3 minuts. Les característiques principals d'un qüestionari en format training són que tenen una retroalimentació immediata i ofereixen la possibilitat de corregir al moment la pregunta que s'ha fet malament. Bé, el primer que hem de fer, naturalment, és obrir sessió dins de la plataforma Moodle de la nostra escola. Jo estic situada aquí als meus cursos i seleccionaré el curs on jo vull posar aquest qüestionari, que és aquest curs. Aquí estic situada a la part central del curs i seleccionaré la unitat on vull pujar o crear aquest qüestionari. La posaré a aquesta primera unitat. I el següent clic important és anar aquí a dalt a la dreta i clicar al mode d'edició. Una vegada que hem clicat al mode d'edició, s'ofereix la possibilitat d'afegir activitats i recursos. Cliquem aquí i seleccionem l'activitat de qüestionari. A continuació posaré el nom. El primer punt important dels paràmetres generals és posar el nom del qüestionari. En aquest cas, sobre frases fetes amb animals. Ja tenim el nom posat. El següent clic important és aquí a comportament de la pregunta. Per defecte tenim la retroalimentació diferida, que és pels tests, els exàmens. Hem de seleccionar la retroalimentació immediata. I a continuació clicar a mostrar més i on posa no, posar un sí. Sí significa que els alumnes tenen la possibilitat de corregir al moment el que no han fet bé. Tanquem, anem a l'aparença i podem seleccionar la imatge petita dels alumnes per personalitzar el qüestionari. Aquí podem afegir també una retroacció global i la compleció de l'activitat, molt important, seleccionem mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions. Després hem de seleccionar la condició que és l'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. Bé, ja tenim tots els clics importants des als canvis i visualitza. I ara podem anar afegint totes les tipologies de preguntes que vulguem. Aquí tenim 3 opcions, afegir una pregunta de creació nova, del banc de preguntes o una pregunta aleatòria. Per cada tipologia de pregunta hi ha un tutorial específic. Bé, ja tenim l'esquelet d'un qüestionari en format training en aproximadament 3 minuts. Ara cal afegir les preguntes. Adeu.